enxuat. És el que ens feia falta a tots perquè s'ha esforçat. Ha portat en volandes a l'equip i ho ha injectat aquesta energia que fa falta per a guanyar un títol, per a que traguen tot el que ells tenen, tota la sapiència, tota la sabidoria, tot l'esforç. Però per nosaltres també! Gràcies, com diu Pedro. Gràcies a l'equip tècnic, gràcies als jugadors, als metges, als fisios, als treballadors del club, que també és de veres que si la maquinària del rellotge no està tota perfectament ensamblada, no n'hi ha forma d'aconseguir l'èxit. Tots han enfrontat a la mateix, a la victòria, a l'esforç conjunt. Som un equip!